Ningú posa en dubte que les tecnologies digitals tenen un gran impacte en tots els àmbits de la vida. El seu ús segueix augmentant, especialment entre els adolescents, els quals les utilitzen de manera continuada i intensa. Això comporta que cada cop resulti més complex comprendre les relacions que els joves estableixen amb els seus entorns. La tecnologia digital ha canviat el món i a mesura que augmenta el seu impacte en els més joves, més canvia l'adolescència i alhora també més ho fa el debat públic sobre els seus efectes. Però què en sabem sobre l'impacte de les tecnologies digitals en l'adolescència? Quan es parla dels efectes de les tecnologies digitals, és habitual que el debat se centri en aquells riscos o desigualtats que poden comportar en l'etapa adolescent. No obstant, no hi ha una clara evidència que sostingui que aquestes suposin necessàriament un obstacle per al desenvolupament positiu dels adolescents. On hi ha cada cop més consens és en interpretar que les tecnologies digitals tenen un efecte d'ona expansiva. El debat no se centra tant en els efectes negatius de les tecnologies digitals, sinó quines conductes, usos i factors impliquen que s'acabin relacionant amb situacions de risc en l'etapa adolescent. En aquest sentit, podem parlar de dos tipus d'usos de les tecnologies digitals. D'una banda, l'ús proactiu té com a objectiu fomentar experiències socioeducatives positives amb les tecnologies digitals. D'altra banda, l'ús reactiu té com a objectiu evitar les amenaces, perills i danys de les tecnologies digitals. La evidència suggereix que la promoció d'usos proactius fomenta usos racionals, moderats i contingents de la tecnologia, que no tenen per què causar efectes nocius en infants o adolescents, sinó inclús es pot considerar com una eina generadora de contextos d'aprenentatge i de desenvolupament positiu. En aquest sentit, l'educació digital implica un canvi de mirada que pretén fomentar l'ús de les tecnologies digitals de forma saludable i segura, tant en els àmbits escolars, com familiar, com comunitari. Amb la finalitat de gestionar de manera òptima les tecnologies digitals, podem considerar tres orientacions, les 3P. Quan parlem de presencialitat ens referim al fet d'estar presents, on estan els i les adolescents, és a dir, exercir el rol d'agent educatiu des d'aquells espais i moments en què els adolescents interactuen amb la tecnologia. Avui en dia, qualsevol agent educatiu no només exerceix el seu paper quan està físicament davant d'ells i d'elles, sinó que cada vegada més pot considerar aquest paper a través d'espais digitals i contextos virtuals, de comunicació i de participació tant a temps real com de manera no presencial. La segona P, progressivitat, consisteix en l'apropiació gradual de les tecnologies, en gestionar, per tant, l'accés i l'ús de les tecnologies durant el temps. Aquesta proporcionalitat gradual s'ha de donar segons les necessitats i particularitats de cada jove, ja que cadascun és únic i es desenvolupa en contextos educatius, socials i familiars molt diversos. La tercera P es refereix a establir pautes, normes o límits al voltant de les tecnologies digitals, és a dir, negociar i consensuar diferents directrius que regulin i orientin determinades decisions, actituds, conductes, usos en pro d'una millora de la convivència. Segons el marc que ens ofereix la parentalitat positiva, les normes que regulen l'ús de les tecnologies en l'àmbit familiar han de tractar de ser poques i clares, igual per a tothom, proporcionals a les responsabilitats i ajustades a les necessitats de cada membre de la família. En canvi, en l'àmbit educatiu formal o no formal, cal destacar la importància de comunicar-se i intercanviar punts de vista, escoltant la veu dels infants i adolescents al respecte dels usos que perceben com a necessitats i implicant-los de manera que la pauta, norma o precepte es sustenti en la seva participació directa. Però, com podem desenvolupar accions concretes per a posar en pràctica les 3P tant en l'àmbit familiar com educatiu? És convenient blindar d'una banda espais, delimitar els moments i llocs en els quals es regulen l'ús de les tecnologies digitals.
Per exemple, tant a l'escola com en l'àmbit familiar poden haver moments de no utilitzar les pantalles, com ara a l'hora de dinar. Això no implica blindar-ho tot, sinó que també hi haurà d'haver espais on l'ús de les tecnologies es fomenti sota les premisses de presencialitat i progressivitat. També construir bones pràctiques per promoure usos proactius de les tecnologies en espais i moments on els membres de la família es trobin. A l'escola s'utilitzin com a eina de suport en processos d'ensenyament i aprenentatge. Definir rutines per a l'establiment d'hàbits de conducta que complementin o equilibrin l'ús de les pantalles i dispositius digitals. Per exemple, un passeig per la platja o una excursió o un espai de lectura. I per últim, segmentar usos, que significa dividir aquells usos que en l'entorn educatiu i familiar pot tenir qualsevol tecnologia i anar introduint aquests usos de manera progressiva i proporcional a les característiques individuals, escolars, socials o familiars de cada jove. De tot això es desprèn la necessitat de mantenir una actitud oberta, conèixer les tecnologies i participar-hi per comprendre les interaccions virtuals dels i les adolescents, per aconseguir una aproximació proactiva a les tecnologies digitals amb la finalitat d'acompanyar, orientar i guiar cap a bones pràctiques docents i educatives.